Bona tarda a tothom. Gràcies, president. Avui se'ns presenta la tercera modificació de la Constitució amb l'objectiu de canviar el terme disminuït, un terme amb una forta càrrega ofensiva, pejorativa, que implica un grau de deshumanització inacceptable i que afecta una població de milions de persones. Milions de persones que la nostra interpretació són moltes més de les que es diuen. I per què dic això? Perquè, en certa manera, tothom, repeteixo, tothom, en un moment donat de la seva vida, pot ser o és una persona amb una discapacitat determinada. Jo, per exemple, de moltes. Dit això, estem d'acord en el concepte de persona amb discapacitat. És una alternativa acceptable i acceptada ja des de fa dècades per descriure aquesta realitat. Per la qual cosa votarem favorablement a aquest canvi de concepte perquè les paraules que ens defineixen sí són importants, no són detalls. El que busquem és la igualtat humana en el fons, la igualtat social en la diferència o en les diferències que tots i totes tenim. Perquè totes les persones som diferents i, per tant, tenim capacitats diferents. I no té cap sentit remarcar una diferència o unes diferències més que altres. Per la qual cosa reivindicarem un concepte que s'utilitza poc. És a dir, dit d'una altra manera, el que perseguim els republicans d'esquerres és la igualtat social, respectant en tot moment el dret a la indiferència. El dret a la indiferència, repeteixo, el dret a la indiferència, en el sentit que allò que és important no és tant la diferència, que és una anècdota que tenim tots, sinó que aquestes diferències que tots i totes tenim no comportin, en cap moment comportin, discriminació, explotació laboral, minorització, deshumanització, abandonament, indignitat, inferiorització, etc. Això és important. I en això sí que estem lluny encara d'una societat del benestar que aconsegueixi la dignitat de totes les persones malgrat les seves múltiples diferències. És a dir, que està molt bé que els dos partits del règim s'hagin posat d'acord per canviar el concepte de disminuït pel concepte de persona amb discapacitat. Ara bé, dues coses adreçats a ells dos, per acabar. La primera és que és significatiu, i hauríem de reflexionar, és significatiu que hagin tardat dècades en realitzar un canvi tan simple a la Constitució, i és que el problema de fons, pensem, que és el pànic que tenen vostès, el pànic que té el Partit Popular, el pànic que té el Partit Socialista Obrer Espanyol a la democràcia, el seu pànic a actualitzar el marc constitucional, el seu pànic a tocar una Constitució que en molts aspectes és anacrònica. De fet, va ser un pacte amb els franquistes. Si 40 anys després no podem canviar res, alguna cosa no està ben feta. En aquell moment potser tenia sentit, dintre d'aquell context. És discutible, però ara ja no. Com, per exemple, no pot ser que encara aquesta Constitució consagri drets que semblen extrets d'un tractat medieval com és la inviolabilitat del rei. Com pot ser que el rei sigui una persona inviolable? Això és absurd, sembla un tractat medieval. És que va en contra de tota la lògica i en contra fins i tot de la Constitució. I aquest és un problema de fons. La Constitució no era un punt final, com deia abans, va ser un pacte amb els franquistes, en un fet de context històric determinat. Urgeix, doncs, canvis constitucionals que continuïn, no es quedin aquí, i no siguin una simple anècdota. Dos, com hem defensat, aquest canvi de concepte és molt important. Particularment m'agrada més el concepte de diversitat funcional, que és més relatiu, però seria un altre debat. El canvi que proposen és molt important. Ara bé, el més important és que aquest canvi vagi acompanyat d'uns pressupostos de l'Estat que realment permetin la inclusió social de totes les persones. Un finançament nacional, en el cas parlo de Catalunya, que sigui adequat a poder complir el que volem fer en aquest sentit. Que la llei de dependència estigui ben finançada, que es compleixi el percentatge obligatori de persones amb discapacitat treballant en les grans empreses, que no es compleix, i a l'administració pública. La participació pública de la gent diversa. En aquest sentit, voldria remarcar a pioners en la implicació política, com el meu company i amic en Sergi Moncunill, que a la seva discapacitat intel·lectual no li ha impedit en cap moment formar part de les nostres llistes electorals i participar de la vida política. És un gran activista incansable i molt potent en la lluita pels seus drets i els drets de tots en definitiva. I això és molt important, és molt important. Hem canviat un nom.
però encara hem de solucionar milers de hàndicaps perquè avui en dia encara patim les persones discapacitades. I no vull acabar la meva intervenció sense donar les gràcies a totes les entitats que han lluitat durant dècades per la lluita, pel combat, pels drets de les persones amb discapacitat, per la diversitat funcional, i inclús que moltes vegades han anat més enllà i han suplit allò que l'Estat no hauria d'haver deixat mai en mans de particulars. És a dir, que moltíssimes gràcies a totes les entitats de la societat civil d'arreu pel seu combat i que continuï perquè encara hi ha molta feina a fer. Moltes gràcies i avui és un pas important, però evidentment la lluita continua. Moltes gràcies a tothom.